festival al nostre barri multicultural i si no t'agrada ja te'n pots anar. Aprofitant-la un honor. Benvinguts a Raval, que hi ha el vell al mar, persones amb moral que es comporten com animals. Un barri graciós, ple d'injustícies, amb proves graciosos i falses notícies. Va ser un dia que jo vaig aprendre que una decisió havia de prendre. Lloveràs comentaris crítics i veuràs els vostres grafits. Nosaltres a classe pel grup hem pensat un tema i hem escrit una lletra i després hem ficat al concurs. Sobre la pressió social i la dependència emocional. Aquest rap portem algunes com 4 setmanes preparant-ho i espero que us agradi. Us contarem una cançó que va sobre internet. D'internet? Sí. I què ens explicareu en aquesta cançó? Parla sobre qui som i els problemes del món. Esperem que el gaudiu. L'adolescència. Sí. Què ens expliqueu? Us explicarem sobre els sentiments i els fets de les persones que estan passant l'etapa de l'adolescència. Angoixa, preocupació, alegria, frustració, normalment és el que penso i no puc parar. Encara que ho intento, sempre arribarà. Les estones de silenci són una alliberació. A tots els ambients... Miro els altres i ja no em reconec. Intento viure, intento avançar, intento lluitar, però el pes a l'esquena no em deixa volar. Ferides al cor que no es volen tancar, records del passat que em venen a buscar. Però jo segueixo, no em penso aturar, miro endavant sense por fracàs. Pro-jueus o pro-palestines, conflictes dels adults afecten la nostra vida. Som els de segon i pugem aquí per protestar, per fer-nos escoltar. Perquè els partits d'extrema dreta deixen un món que peta i els que som adolescents que rebem estrangers perquè no poden triar on volen habitar. Abans de fer el rap, va posar el rap a un professional que feia rap amb escoles i ens va ensenyar una mica com rapejar i com fer rimes. El racisme no es pot afectar. Prou pels judicis, és hora de canviar. Joves units, canviem el racisme i l'engat. Ens vols manipular amb una story d'Instagram, amb notícies falses sobre masses immigrants. Volem parlar lliurement, per això estem aquí, per parlar del destí. La nostra opinió és important, volem saber què està passant. Creieu que sense opinió farem un món millor? Sempre hem de dir el que pensem, però sempre amb respecte cap a la gent. Aquest tracte ens afecta i també ens l'afecta, fent una molèstia pels que et defensen. Aquest tracte es denuncia però no s'anuncia. Hem d'estar tranquils. Fake news, el racisme, tot allò que em posa trista. Estic de d'hipocresia perquè el que no m'agrada és el que més li dono fama. Les decisions canvien el temps, canvien el futur i les errades que tens. Els dies passen ràpid però ja no dic res. Viva l'instant! Yo! Sí, yo, yeah. Sí. Tots els tiktokers creant entreteniment comparteixen opinions i els que s'ajusten més. Actualment hi ha videojocs al seu clip, el Minecraft Antiquat i el FIFA ja és aquí. Vam agafar normalment les hores de classe de català de la Núria per anar composant el rap i com va dir la meva companya va venir un noi que tenia, ens va dir que com els raperos, per així dir-ho, com que es posaven un mot, aquest es deia Nawali i es va ensenyar moltes coses com a composar-los més que res. I llavors al final amb la Núria vam fer un sobre diferents temes que vam unir, els diferents temes que més ens preocupaven i vam acabar creant una. I tot això no ho deixarem aquí. En el
esperem que us hagi agradat molt. Nosaltres us ho hem passat bé, esperem que vosaltres també, que us hagi agradat. A reveure.